Ahir Bad Bunny va canviar la Super Bowl i potser una mica el món. Sí, ho vau veure bé. Bad Bunny no només va començar a actuar, va fer una reflexió, una declaració, un moment que combina música, cultura i consciència. Ahir va passar una cosa que va més enllà del ritme i del beat. Va reivindicar la cultura llatina, en un escenari global mostrant que el reggaeton i la seva llengua tenen un lloc central. Va jugar amb la narrativa visual i la performance, fent que cada moviment i cada vestuari tinguessin un missatge darrere, com una mena de storytelling modern. Va connectar amb l'audiència emocionalment, fent que no fos només un concert, sinó una experiència compartida que parla de la diversitat, de la identitat i l'orgull. I potser, el més important, va mostrar que ser tu mateix és un acte revolucionari i que el mainstream pot ser inclusiu sense perdre autenticitat. Per això és important parar-nos un moment abans de començar qualsevol programa, abans de parlar de futbol, abans de parlar de rutina, perquè moments com aquest ens recorden que la música i la cultura poden canviar la percepció del que és possible. Bad Bunny ho va fer ahir, i això, gent, és digne d'una bona reflexió. Què? Què? Com? Com? Un VIP! Suave. Doncs molt bona tarda, molt bona nit, molt bon dia. Benvinguts a Quelcom, un cop més. El millor podcast en català que trobaràs a internet. Fet per gent jove. Sí. I tornem a la nostra entrega número 82. Tinc la veu feta una merda. El Conrad, al meu costat, com sempre, a la meva esquerra, bueno, en aquest cas a la meva dreta, a la vostra esquerra, no? Com sempre, portant aquest valor afegit que ens permet ser lliures, transcendentals i, sobretot, bonics. També, evidentment, tenim el meu pare a la sala de màquines que cada dia ens ajuda, no?, a que tot això pugui tenir un sentit i, evidentment, no, tirar la vida endavant. Parlem del nostre 82 programa. 2 o 82. 82. Conrad, com estàs? Què tal? Què passa, família? Com estem? Molt bé, estic molt bé, molt content de tornar a estar aquí en aquesta tauleta, amb el meu micro, la meva càmera, amb el meu Àlex, amb el meu Constant. Molt feliç d'estar aquí, tio, amb moltes ganes de xerrar avui. Un altre dia més, senyoret, com estàs? Molt bé, és que quan sona la música, la veritat és que em venen totes les ganes de xerrar. Et transformes, tio, transformes, Sí, tio. joder, et transformes. Ara És màgic, això, tio, és màgic. Sí, la veritat és que veníem molt cansats avui. Suposo que del cap de setmana, de que la meva veu està molt cascada i pensar, estalviar veu, tio, per donar-ho tot al programa d'avui, com sempre, no? Exacte, tio, és que els caps de setmana ja poden passar factura. A vegades sí. Poden passar factura, tio. Ja sabem, tenim una edat, però el més important al final és poder aguantar, no?, i tenir la possibilitat de donar espectacle a tots aquells, no?, que ens escolteu cada setmana. I com sempre... Embranzida, tio, embranzida. La clau a la vida és embranzida. L'altre dia estava fotut al curro, tio, i vaig baixar, estava jo pensant a les 8 de la tarda, que encara em quedaven unes horetes per davant, i em vaig ficar uns reels, tio, que deia, sortia un tio amb sèrie i deia Pressure. What's pressure? I aleshores començava Shark Mentality, o sigui, anem a la vida cremant-la, rostint-la, i és lo maco al final, que quan estàs cansat, que penses que estàs al pou, dius, tio, jo esmorzo, dino i sopo dies dolents, cabron. Que grande, tio, que grande. Sí, 100%. Que no parava de sortir-me 100%. aquest tio a mi també. 100%. Pressure, what pressure, que és el padrino. El padrino. Exacte. I m'encanta, tio. És la mentalitat. Al final, avui ho parlo amb no sé qui, tio, i és la mentalitat de la vida. Exacte, la cançó de Pharrell Williams. Està bastant guapa, la veritat. Sí, no? I, tio, el que deies de Bad Bunny, i ahir la valia bastant. La valia que flipes, tio. La valia bastant. Per començar, sabies que els arbres que estaven allà fotuts eren persones? En sèrio? Sí. Ah, doncs no m'havia fixat. Sí, la veritat és que, o sigui, jo perquè està tot el dia, no, mirant, investigant i sapiguent una mica tota aquesta història que hi ha darrere, no, d'aquesta meitat de la Super Bowl, però bueno, al final, com a dades interessants, no? Els arbres eren persones. Vale. La roba que portava era de Zara. Hòstia! Vale, que li van fer especialment a ell. Molt bonic, em sembla superbé, no? Donar-li visibilitat a l'espanyol, però ell al final, abans ho parlàvem amb Aran, jo crec que no intenta donar visibilitat a l'espanyol com a tal, que sí, però el que crec que vol arribar a dir és que de Centroamèrica cap avall es parla espanyol i que al final tot això és un continent i que hi ha molta gent que viu als Estats Units, no?, que són ferms, no?, a les seves tradicions i sobretot a la cultura de la massacre i colonialisme que ha fet referència en aquest últim disc, no?, de David i les més fotos. Bueno, i al final fa l'apologia, al final, no?, de Cuba, Venezuela, Colòmbia, Bolívia i tot això, al final, al principi diu God Bless America, crec,
i al final sí que diu alguna de sobre Estats Units i la seva terra Puerto Rico, tio. Sí que és veritat que m'han sortit diversos reels i a Twitter gent que a la meitat de la Super Bowl, que entenc que sempre estan ballant, estaven totalment quiets, els espectadors, dic. Saps? O sigui, Sí. potser sí que va ser un espectacle més cinematogràfic, no? Que ens ha deixat a tots bastant paralitzats a nivell de mídia, però potser no va crear aquell ambient, no? Que han creat altres tios com el Kanye West quan va sortir i tota aquesta banda. Jo crec, i la meva teoria és que al final no es lia perquè la penya no entén el que diu, saps? No, segur, Segur això que és per segur, això. això segur. O Perquè- sigui, no ho entenen. Clar, o sigui, m'ha sortit també a mi un Reels, que dic que no miro Reels mai, avui li he donat bastanta canya per aquest tema, d'un noi que sortia ballant i deia no entenc el que diu, però jo ballo espanyol, saps? No, sí. I al final, tu estàs allà, jo crec, no? I el me lo voy a llevar a todas con un VIP i tal, no sé què, i també una mica, evidentment, el puertorriqueño que parla ell. Hòstia, és difícil d'entendre molts cops, eh? Bueno, és que, de fet, el Donald Trump ha criticat durament a Bad Bunny i ha qualificat la seva actuació de terrible. No li ha agradat gens, però clar, també és normal. O sigui, qui en el seu moment pensés que potser Bad Bunny, pels americans, no és una cançó... No són cançons que vagin alineades, no?, amb l'estil americà. Què va, zero. O No, sigui, zero. Al final, jo crec que una mica el context i tot el que vol portar aquest home aquí és... A mi em sembla molt bé, tots parleu anglès, aquí el que triomfa és la música anglesa, però bueno, jo ho he rebentat i com jo ho he rebentat en espanyol, jo vinc aquí a ensenyar-vos una mica d'on vinc, com parlo i com he aconseguit arribar fins aquí. Bueno, això ho he de matitzar. He dit que no va alineat amb els americans. A veure, molts americans són latinos avui dia. A gas. Això donaria per un programa sencer. A gas, O sigui, tant. la majoria de... no la majoria, sinó molts americans són latinos. La cultura i el que transmeteix el Bad Bunny els porta a la seva casa, a Cuba, a Puerto Rico, de fa 20 i 30 anys, quan van haver de sortir i arribar als Estats Units i muntar-se la seva vida pel seu compte. Però, clar, amb el real, amb l'americà pur, no va. No va, amb el tio de la gorra que té l'escopeta a casa, pensa... Amb el Travis Què no fa? va. Exacte, amb el Travis no va. De GTA no va. Amb el Trevor. Amb el Trevor, el Trevor. Que grande el Trevor, Exacte. O sigui, això està clar, no? Perquè molts cops també jo crec que ens imaginem el ciutadà americà, no? El típic tio que come burgers i que també pot ser l'altre, però sí que és veritat que és el que dius tu. Viuen en un sistema molt més cosmopolita que el que podem trobar a Barcelona i que hi ha molta gent de fora que viu als Estats Units. Scarface. Literal, Scarface. Bona pel·li. Però bueno, avui no ens quedarem apalancats aquí amb Bad Bunny, sinó que anem amb un tema molt important i molt guapo, tio. Sí, la veritat és que volíem parlar d'alguna màfia més de les que hem tractat els últims anys. Sí que és veritat que va saludar Bad Bunny, ho volíem comentar, hem decidit que s'havia de comentar, però no és el tema que us portem avui, Calcomeros. No. Avui us portem una cosa que es diuen la indústria invisible que mou el futbol. Com mola aquest titular, la veritat. Sí. Al final parlarem dels agents esportius, bastant bèstia. Els agents són intermediaris de poder. Connecten talent, jugadors, amb capital, que són els clubs. Ara parlarem ben bé de tot això. Però sense ells el mercat modern pràcticament no funciona. Al final, el marc global del que volem parlar fonamentalment és que el futbol és un mercat laboral globalitzat amb mobilitat internacional, regulació privada en aquest sentit i transaccions multimilionàries. Imagineu-vos el que arramba aquesta penya. I al mig de tot això, evidentment, hi ha els agents, com els pirates a One Piece. Avui, en moltes operacions, parlen no tant dels representats, sinó d'aquests directors esportius i de com i què i qui no s'emporta aquesta meitat del pastís. Aquí, avui, a Quelcom. No fallem, el Conrad i jo. Comencem. Bueno, al final, no? Hem preparat d'alguna manera la temàtica del tema dels agents, perquè no és fàcil ni complicat, explicar-li una mica al Calcomero què és un agent, no? En aquest sentit, al final, jo crec que tothom pensa, no?, que un agent es dedica a portar ofertes i negociar salaris, però no és així, no, Conrad? No, de fet, ser agent avui en dia ja no és tan fàcil com hi era abans. O sigui, els agents mouen i distribueixen els jugadors arreu del món. De fet, aquestes agències són tan grans que abarquen absolutament jugadors de totes les lligues del món, des de nens que són petits fins ja homes i dones, perquè també hi ha representants al món del futbol, tant masculí i femení. Aleshores, doncs, aquesta gent mou absolutament molta pasta. Després parlarem i donarem algunes dades, però una reflexió que jo tiro és: a vegades els agents
estan per sobre del que vol el futbolista o del que vol un club. Exacte, clar. Ens trobem potser dintre de la màfia del món del futbol? Pues potser sí. Però clar, són invisibles, no? Perquè sí que és veritat que sempre que es parla d'un fitxatge important al món del futbol, es comenta com que la gent no, està gestionant allò i ningú sap ben bé què fa, no? En aquest sentit, nosaltres hem vingut a detallar una mica el que seria un agent al segle XXI, ¿vale? No cal que us imagineu el típic Pini Zahavi o el típic Jorge Méndez. Us heu d'imaginar una persona normal i corrent que té una feina o una empresa on al final el que fa és negociar contractes esportius, evidentment, com bé comentava el Conrad, també tanca patrocinis, ¿vale? Gestiona tota la imatge i totes les xarxes de la persona representada i organitza inversions, ajuda en temes fiscals, acompanya a la família, planifica aquesta carrera, no? Quan has de marxar a un lloc, on anar, què renovar, ¿vale? I això al final és molt important perquè, evidentment, quan una persona té aquesta potestat davant d'una figura pública, té també la capacitat de poder arrambar molt. Al final, evidentment, quan és una empresa, jo també entenc, des del meu punt de vista, que una gent decideixi, no?, portar per un camí un futbolista, no tant en la importància i les arrels i els valors del club, sinó també una mica pels seus interessos. Sí que és cert que a dia d'avui, no, s'intenta respectar molt la situació dels jugadors, però hi ha contractes i contractes, jo crec, no? Sí, home, de fet, als contractes es pot posar absolutament qualsevol clàusula que es vulgui. Com per exemple, me'n vaig de festa a Brasil un mes. Es podria posar perfectament que un jugador determinat pot anar-se no de festa, però pot tindre viatges esporàdics a algun lloc per alguna necessitat. És a dir, al contracte del Ramos ja es va estipular que el PSG pagaria el seu jet privat per anar a Madrid a veure la seva família. Vaya locura. L'André Gómez tenia una clàusula de pilota d'or, sent jugador del València al Barça. És veritat. És a dir, dintre d'un contracte es pot afegir qualsevol cosa. Aquests nens, o sobretot ara parlem de jugadors més infantils, se'ls hi poden ficar contractes dintre d'aquests seus contractes de management on es manté i es donen diners a la seva família. Quina puta bogeria. Clar, o sigui, un contracte amb representants és tot. No, al final sí, clar. És tot. És la vida d'un futbolista que s'encarregarà a aquesta agència de representació de custodiar i protegir el que el futbolista vulgui. Jo tinc una pregunta. Digue'm. Abans de començar a parlar ben bé de què realment fa un agent. Si tu, per exemple, signes un contracte amb un agent i veus que aquesta persona t'està ajudant, tu pots fer-lo fora. Depèn del que hagis ficat en aquest contracte de representació amb ell. Clar, tu quan signes un contracte amb un agent, que serà el teu agent de representació, aquest contracte té una duració. Exacte, clar. Tu no pots trencar aquest contracte quan vulguis, simplement pel fet de que vulguis. Hi ha unes clàusules d'incompliment de contracte, que si es trenquen, doncs segurament hi hagi alguna repercussió legal i sobretot econòmica per tu. Clar, perquè evidentment aquesta penya no firma res o no escritura res sense pillar-se els dits. Exacte. Perquè, per exemple, la representació del Ferran Torres i del Pedri la porta l'Idiot Brooks, em sembla, i jo estic segur que tenen una fantàstica relació, no? Però que una empresa de representació sempre té alguna clàusula de dir si marxes, Sí. jo Rambo. Totalment. Si vols ara, ens centrem i comencem aquest camí per explicar què és un representant de futbolista, Clar. un representant d'un futbolista que es denomina un agent FIFA. Un agent FIFA, es diu així ara mateix. Exacte. Un agent FIFA és aquella persona que s'encarrega de negociar, com tu has dit, gestionar campanyes, planificar i gestionar un jugador, i no es pot esdevenir agent FIFA perquè sí. És a dir, jo ara segurament no pugui portar futbolistes professionals si jo vull, o ho hauré de portar d'alguna manera més tapada, no? Ser agent FIFA és tindre una llicència FIFA. Però no és tan fàcil. Clar, això no funcionava abans així. Això no funcionava abans així fins l'any passat. Fins l'any passat, que el 2023-2024 la FIFA torna a exigir, perquè ja ho exigia abans i ho va deixar de fer, un examen oficial, no? Exacte. Un examen de 20 preguntes tipus test, de les quals cal encertar com a mínim 16 per aprovar. Està clar que no ha de ser ningú llombreres per
per aprovar aquest examen. És un examen que on has d'estudiar regulació, suposo alguna més psicològic, com cuidar aquests futbolistes o aquests esportistes, perquè parlem d'esportistes en general, aquest programa està centrat en el món del futbol, però és un examen bastant bàsic. Sí que és veritat que el cost de l'examen té aproximadament uns 500 euros i es pagarà una quota anual de 600 euros a l'any. Ah, mira que bé. I tot això li pagues a la FIFA. Exacte, tot això li pagues a la FIFA i aleshores tu esdevens, doncs, agent FIFA, ja pots portar futbolistes. Fantàstic, no? Vale? Llavors que vas al Camp Nou i comences... Pau, ven! Clar, o sigui, aleshores aquí surten diversos factors. Hi ha persones que potser no tenen aquest examen i porten a jugadors més d'extraperlo, potser més joves i tal, que ningú s'entera que són els seus representants, com ha pogut passar segurament en molts casos, però si treballes per un representant d'un futbolista, has de tindre aquesta llicència. Clar, al final hi ha moltes empreses que el que es dediquen és a contractar, Exacte. en aquest sentit, no? Persones que tinguin la nova llicència FIFA perquè si no els pots portar. També demanen una sèrie de registres, que al final suposo que és un tràmit burocràtic, però si us fixeu, la FIFA, des de l'any passat, no para d'enganxar aquesta quota, que podria ser la típica quota que pot tenir un advocat, no? per ser advocat, però una miqueta més cara. També, evidentment, una assegurança professional conforme ets d'aquesta gent, i aquestes normes de transparència, que realment tampoc hem trobat molta informació, però sí que és cert que demanar una sèrie de normes entenc que deu ser sobretot per competència deslleial, no? És a dir, o conflicte d'interessos. Exacte. Aquest tipus de normes de transparència, per no liar-la i dir no, tu marxes al Corinthians que es paguen 8 milions d'euros i... No, i al final sempre ha de primar el que vol el jugador. Exacte. Tot i que a vegades no sigui així. Ja hi haurà molts casos, parlarem d'això. No? El clar exemple, o el que voleu saber, entenc, és com aquests agents guanyen diners. Clar, però o sigui, anem també a comentar aquesta nova llicència FIFA, no? Sí, exacte, Que al final, perdó. Per què passa tot això, no? Pues perquè el mercat s'havia tornat salvatge. Vale? Això era una locura i hi havia pues, molts diners, sobres, coses rares, no? I ara al final, no, aquesta organització que és la FIFA... Està tot registrat. Exacte, volia tenir controlar-ho, no? I hi havia masses intermediaris, vale? Una molt poca regulació i conflictes d'interessos constantment, com hem comentat. Llavors, què intenta la FIFA? Pues limitar percentatges, evitar abusos i saber qui cobra què, que és el més important. Exacte, que aquí és al final, més la foscor de tot això. Exacte. El que va intentar fer amb aquesta regulació era ordenar un negoci que s'havia fet enorme. No, i que hem vist en molts casos quan s'han pagat primes en B, ja sigui entre equips, ja sigui agents i tot això, i ara recordem el cas Neymar, al final va sortir el Sandro sense pena, va sortir totalment innocent, però bueno, que hi ha hagut molts casos on sembla que hi ha hagut una mica de foscor en aquests pagaments, i tot això és el que intenta la FIFA traient. Bueno, clar, és que el Sandro va estar, em sembla que mesos a la presó. No, hi ha anys, no? Va sortir a la 8TV fent una entrevista dient que havia passat causes i tal. I pobre tio. Una dada molt curiosa és que en aquests últims anys, en aquests últims 5 anys, hi ha hagut 16.000 sol·licituds d'aquesta llicència FIFA. No tothom ha aprovat l'examen. 600 només? No, 16.000. Ah, 16.000, vale. Bueno, 16.000, no ho sé. Pues he dit, perdona, 16.000 llicències FIFA, sol·licituds. No tothom ha aprovat l'examen, però bueno, que em refereixo, que és una pràctica bastant assídua, que la gent intenta doncs, aprovar aquest examen i convertir-se en agent FIFA. I és una feina per tothom o no? És una feina que funciona amb contactes dintre del món del futbol. Clar, perquè si tu no tens contactes estàs fora. Bueno, hi ha gent que s'ho està muntant, que l'altre dia em va sortir una notícia, em sembla que a 20 minutos, que explicava 2 xavals d'aquí de Barcelona que el que han fet és anar-se a equips juvenils i cadets, sobretot juvenils, i aleshores agafar aquells jugadors que potser no jugaven a equips com el Cornellà, com l'Adam, o com altres equips de taula molt alta, divisió d'honor, em sembla que és la més alta juvenil, ara et mentiria, però em sembla que és divisió d'honor. Sí, jo crec que també. I aleshores emportar-se aquests jugadors a Aràbia a jugar. Toma ja. Aràbia. Ah, molt bé. I aleshores se'ls emporten a Aràbia, on els hi pagaran prou bé. Prou bé. No Benzema, però... No Benzema, però els hi pagaran prou bé, els hi arreglaran una miqueta el sou i s'emportaran una comissió. Aleshores es dediquen sobretot a moure jugadors espanyols d'aquests equips a Aràbia. Aràbia, penseu que les condicions són molt millors que les que trobem aquí. És a dir, a Aràbia potser arriba un xaval que juga a l'Adam
que aquí doncs, potser està guanyant alguna de diners, ara desconec si a l'Adam es guanyen diners o no per jugar a futbol, jo crec que deuen tindre primes, però bueno, independentment d'això, els porten allà i cobren un sou, potser poden viure amb la seva família i amb un pis pagat. O sigui, qui diria que no aquesta oferta? I d'això és el que s'encarreguen els representants, és a dir, jo agafo un jugador i li proposo, escucha, jo vaig a assessorar-te i et portaré a un club on potser et paguen millor. Bueno, clar, però jo potser et dic, jope, tu ets el meu representant, no? I em vols portar a Aràbia, aquest noi. Però jo et dic, és que jo vull jugar al Barça, és el meu somni. Vale, perfecte, doncs aleshores crearem un bon representant, un bon agent FIFA, el que faria és, d'acord, doncs crearem la teva carrera, treballarem amb això i intentarem que arribis al Barça. O sigui, un agent de representació no només és signar aquests contractes, sinó també, com molt bé has dit, és muntar campanyes de màrqueting i portar aquell jugador avui en dia doncs, a primera línia, que és amb màrqueting, amb estudis, amb psicòlegs, amb el que faci falta. I amb tancar patrocini, sobretot. I amb tancar patrocini. És com un pare. Exacte. Com un pare dins del món del futbol. O sigui, són totalment bàsics. Aleshores, com cobren diners aquests homes? Doncs normalment existeix un tant per cent en el cas d'un traspàs, que pot ser entre un 10 o un 15% d'un traspàs, o el que s'estipuli en el contracte, o sigui, això depèn de moltes coses. O un 15% dintre d'un contracte de patrocini, o un 15% del contracte, un 10%, un 5%, el que es negociï, dintre del propi contracte entre el jugador i el club. És a dir, es poden emportar molts diners als agents FIFA. Molts diners. Al final, com bé has parlat, no hi ha com 4 blocs d'explosió que és on ells cobren. Per això la meva pregunta de, bueno, et pots quedar al Barça, però no, jo com a gent no guanyaré tants quartos, no? Perquè... A ells els interessa, també. Exacte. Al final, fonamentalment, si aquest jugador no decideix ser traspassat, cobrarà només primes del salari del jugador. ¿Vale? Si el ven, cobrarà una quantitat pel traspàs. Però és que, a més, no, hi ha un bonus per signatura, és a dir, quan ells renoven també cobren en aquest sentit, perquè, clar, si és un jugador com el Carles Puyol, que vols estar el rest de la teva vida al Barça, no cobraràs mai. I també aquests contractes comercials paral·lels, ¿vale? Llavors, aquí tot això és superguai perquè els grans operadors, no, en honoraris, poden superar el pressupost anual d'un equip mitjà. És a dir, potser guanyen més pasta que l'Espanyol en tot l'any, ¿vale? I el més heavy de tot això, ¿vale?, és que hi ha hagut casos, i passa molt, i no ho hem comentat, que hi ha doble representació a vegades. És a dir, tu, per exemple, em portes els sponsorships i tu em tanques el contracte. Normalment és una integració total, entenc que un despatx com el del Jorge Méndez pues, ho deu portar tot, però tu imagina't barallar-te, no? Perquè ara jugues això, ara l'altre, és que el meu representant d'aquí vol fer això, però l'altre vol fer allò. Llavors, jo crec que també, per culpa d'aquestes coses, molts cops hi ha negociacions que tarden tant, no?, en firmar-se. Sí, home, clar, és que hi ha molts aspectes a tractar. Hi ha molts aspectes, moltes variables, molta gent que s'emporta diners d'un contracte i és molt interessant veure-ho. A més, per exemple, l'altre dia hi ha molta gent que no acaba de veure quan Cancelo ve el Barça. No? És un clar exemple de com funciona les agències de representació. Existeix el Jorge Méndez, que potser després hi parlarem més concret d'aquest home i de la seva agència, que li interessa, ell sobretot mou jugadors de nacionalitat portuguesa i els interessa anar-los movent perquè no es devaluïn. Al final són actius de la seva empresa, en gran part. Aleshores, doncs, potser al Jorge Méndez li interessa tindre algun jugador d'algun determinat club. Doncs ell el pot oferir al club. Que és molt heavy, això també, clar. I conforme a les relacions que tinguin amb el club, doncs el pot portar, no el pot portar. Per exemple, el Wolverhampton és un equip que està ple de portuguesos del Jorge Méndez. Aleshores, és un equip que ell utilitza com satelital, quasi, per portar jugadors. Estàs parlant de l'emperador d'això, quasi. Exacte. És que el Jorge Méndez és una absoluta locura. Després hi parlarem. Clar, podem dir que en el futbol modern entendre qui cobra és tan important com entendre qui fitxa? Sí. Jo podria dir que potser del tot no, però sí. És a dir, per exemple, nosaltres sabem que el nostre estimat Joan Laporta té molt bona relació amb el Jorge Méndez. Moltíssima, i amb el Pini Zahavi. I amb el Pini Zahavi. Aleshores, clar, tots aquests jugadors que estiguin sota el paraigües d'aquests dos, que entre aquests dos potser s'emporten el 30% de jugadors més importants del món, doncs potser tenint bona relació amb aquest home, doncs tens la possibilitat de fitxar-los. A mi també m'agradaria treure un tema que és, per què creus que hi ha jugadors que agafen de representant a familiars seus, d'acord? I hi ha jugadors que se'n van a grans empreses i a grans marques de representació.
Molt bona pregunta. No? Perquè, per exemple, tenim el cas de que Mbappé, que em sembla que la seva mare és la seva representant, I el Leo Messi. i el Leo Messi... És el seu pare. I el Leo Messi és el seu pare, però Jorge Messi. per exemple, en Sufati va tindre de representació molt de temps el germà del Messi, ens en recordarem d'aquella foto on sortien els dos abraçats, te'n recordes, amb el número 31 a l'esquena, i després va canviar Jorge Mendes. A més de Jorge Mendes, que també Lamine Yamal està amb Jorge Mendes, em Lamine sembla. Yamal està amb Jorge Mendes. Bueno, està clar que el pare de Lamine Yamal no podia ser el seu representant. Bueno, mai se sap, no? Perquè Mai se imagina't sap, que el tio mai és un se sap, geni mai se i sap, li mai agrada se fer sap. el que fa. Però és molt Exacte. interessant això, Molt no? interessant, És a dir, per què un jugador canvia, no?, d'una gran empresa o d'un familiar seu a una empresa. Jo crec que molta gent és molt més tradicional i prefereix que tot quedi a casa, amb uns contractes, doncs, en aquest sentit, molt inflats, perquè és la vida del representant i tot queda a casa i ja guanyen suficientment diners com perquè a sobre doncs, li dono feina al meu pare. I en l'altre sentit, doncs, una carrera on el jugador, a més d'estar assessorat constantment, ell sàpiga que pugui viure tranquil el reste de la seva vida. Llavors, molta gent jo crec que prefereix la tranquil·litat de tenir un superagent quan estàs a l'elit del futbol i dir a mi la meva vida m'anirà tranquil·la sempre perquè tinc aquest tio aquí darrere. I de l'altra manera, no, clar, quan el teu pare ha de negociar el teu contracte també ha de saber molt bé on està. Depèn una mica també de la informació que tinguis en aquest sentit, no? Totalment. Totalment. Al final és fonamental tindre a un bon representant que et mogui al mercat, que sàpiga quan t'estàs devaluant, portar-te a un lloc, portar-te a un altre i que et tingui actiu dintre del mercat. Al final els jugadors no s'han d'estancar perquè són actius i no es poden estancar. Exacte. Parlem de que aquesta gent, no, d'alguna manera, operen com a fons d'inversió humans. Vale? Total. Perquè no reaccionen al mercat, ells. Ells el construeixen. Ells construeixen el mercat. Per tant, quan tu controles carteres de jugadors, relacions amb presidents, entrenadors, propietaris i fins i tot governs... Controla el mercat. O sigui, el dia que Mbappé marxa del París, aquell dia, el primer ministre de França està parlant amb el representant segurament per telèfon, dient-li que no. O sigui, és que és això, o sigui, tu no plantes a un mercat a intentar emportar-te quota o destruir-lo. No, tu l'únic que estàs fent aquí és, mira, jo sóc el representant de tal, domino i conec perfectament la situació del control i jo tancaré aquesta operació perquè a mi em va molt bé. I és així, o sigui... Mira, imagineu-vos el poder que tenen, ja no... Imagineu si influeix la seva decisió dintre del jugador i els interessos que tenen ells dintre dels fitxatges, que en el moment en què en el moment de la tornada de Paul Pogba al Manchester United, el seu agent, Mino Raiola, Que grande. rest in peace actualment, va guanyar 24 milions de lliures. Imagina't, en una transacció on ell estava involucrat relativament, perquè ell no es mudava a Londres. Allà a Manchester es mudava el Paul Pogba. Exacte. Ah, Va costar, em sembla que 120 milions d'euros al Paul Pogba en aquell moment. sí, algo així. O 90, Va algo ser així. una locura, un pagament espectacular que ningú volia ningú pensava que s'anés al Manchester United, però el tio se'n va anar a Manchester. Realment estava en el prem de la seva carrera, no? Quan fitxa, quasi, bueno, no, però sí que no dona la talla. Guanya una Europa League, vull recordar, i ja està. A més, com a dada interessant, el 2025 els clubs han batut un rècord en horaris d'agents, augmentant el 90% respecte al que es va pagar a 2024. Home, és que hi ha una inflació Un al 90%, mercat. Un 90%. És molt heavy. Hi ha una inflació molt severa, tant en aquest mercat com en el mercat normal de la vida, saps? Imagineu-vos inclús la xifra és espectacular que en el 2024 s'han generat 548 milions de dòlars només en transferències internacionals i el que s'han emportat els representants. És a dir, ja no només els clubs o els clubs del que sigui han pagat pels jugadors, sinó com es diu? Els fees que han agafat aquests agents per moure aquests jugadors. Clar, arribem a un moment, no?, que aquesta gent... Un extra fee, tio, un extra fee. Pagues un extra fee per portar un jugador. Tu pagues el jugador i, a més, li pagues alguna cosa al representant. Clar. Vale, doncs hem arribat a un moment, no?, que aquesta gent són emperadors del món, perquè controlen el mercat, el jugador està... el porten... O sigui, saps? Vull dir, com hem parlat. Per tant, la meva pregunta és, llavors el futbolista, per què els necessita? Perquè si no, no poden moure bé el seu contracte, tio. Si no, no hi haurà un fucking tiburó, un dealer, un dealmaker darrere, movent el seu contracte. No és el mateix que l'agència del Jorge Mendes piqui a la porta del Manchester City, de grans clubs, que et piqui una persona que no sap. O sigui, el Jorge Mendes, Mino Raiola, ara parlarem de totes aquestes agències, són garantia de qualitat en els contractes, en els negocis i en la representació dels futbolistes. Clar, Són els millors.
Això sí que és veritat, no? En Una infraestructura molt gran darrere. En un article he trobat les amenaces que podia tenir doncs, els jugadors, no? I en aquest sentit posava que tenien una carrera curta, una pressió mediàtica, que sovint es comença molt jove i que molts diners que al final no sap gestionar, no? Com algú que s'ha comprat un pis i l'ha liat. Pot ser, pot ser. I que la gent al final doncs, assumeix tots aquests riscos i estratègia. També és veritat que hi ha casos dolents, els agents. Podien dir que hi ha gent que ha pres males decisions per interessos propis, masses moviments, i que al final tu el que necessites en aquest sentit és una persona de confiança que et permeti ser equilibrat, però flipes. Jo entrant amb aquest comentari que has dit, d'acord, jo, si vols, comencem... Ui, s'ha caigut aquí una mica d'aquest patrocinador que tenim. Jo començo tirant la dada de Jorge Méndez. Vale? Som-hi. Jorge Méndez és un dels grans representants futbolístics d'avui en dia, gestiona i és propietari de l'empresa Gestifood, però és que el curiós d'aquest home és que ell no porta només contractes, ell porta carreres senceres de jugadors. Això és espectacular. Ell porta carreres senceres. Ell no portarà el contracte de patrocini de Carlitos Tevez. No, ell portarà la carrera És la seva filosofia, portar carreres senceres. Llavors agafa un tio molt jove. Agafa un tio molt jove o de 25 anys, el que s'apunti dintre del seu vaixell, però ell li gestiona la carrera. Tu pots contractar una gent perquè et porti determinat contracte, determinada negociació amb un club. No, ell et gestiona la carrera total. Aleshores, ara el Jorge Méndez el veiem un tio de puta mare, amb el cabellet cap enrere, però és que aquest home no va començar així. No va començar així. El Jorge Méndez, de nacionalitat portuguesa, com bé sabíem, va néixer el 1966. D'acord? Aleshores, aquest home va entrar al futbol a través de contactes, però és que el seu primer negoci va ser un bar de copes, on hauria conèixer a tota la banda que coneix ara, segurament. Clar. És que les copes, al final... Clar. Aleshores, Gestifood, que és l'empresa que té de representació de futbolistes, neix el 1996. Vale. Ell es considera el primer superagent modern que abarca absolutament totes les fases de negociació d'un futbolista. Abans recordem que no existia tant màrqueting potser futbolístic, hi havia alguns jugadors que tenien més màrqueting darrere, ara em ve el cap Cantona, ara em ve el cap Maradona, però no hi havia aquest món mediàtic dels futbolistes. Clar, es feien 2 o 3 anuncis per any, de Nike o d'Adidas, que sortien a la tele o de Pepsi. Ell està especialitzat sobretot en jugadors portuguesos i brasilers. Tot. Sobretot en aquests dos. Vale, ara sí que és veritat que ja obre camí, no?, amb un Lamine Yamal, amb altres tipus de jugadors, però ell sobretot portarà jugadors portuguesos i brasilers, i treballa molt amb clubs concrets. Aquesta dada em sortia, jo tampoc no estic molt d'acord amb aquest club que treballa, que és Real Madrid, em sortia com un dels principals equips on treballa. Sí que és veritat que un dels millors deals que tanca la seva vida és el fitxatge de Cristiano Ronaldo del Manchester United cap al Real Madrid, igual que el de Fabio Coentrao, que acá no sé si el portava ell, em sembla que no, que era Mino Raiola també. Ell, ara, aquí no em surt, els que em surten sobretot que portarà Jorge Méndez és Cristiano Ronaldo, el que tu has dit, Bernardo Silva, Joao Félix, Rubén Díaz, Bruno Fernández, Diego Jota, Vitinha, Gonzalo Ramos i Ansu Fati, en part de la seva carrera perquè el primer va ser el germà del Messi. Exacte. I sobretot entrenadors com el José Mourinho i el Nuno Espíritu Santo. Grande el Nuno, perquè també va estar al Wolverhampton, el Nuno. Aleshores, com veiem, aquest home és un gran negociador dintre del món del futbol, porta, com hem vist, els millors jugadors del món, d'acord? I aquest home té una curiositat que ell li fot una exit fee de l'hòstia, que són 10 i 20 milions per traspàs. Molt bé. S'emporta 10 i 20 milions per traspàs. Aleshores, en temporades punta, ha arribat a assolir, a aconseguir 100 milions anuals en comissions. Estic segur, clar. Flipes. Sí. I el Cristiano sempre l'acaba venent d'una manera o d'una altra. I per grans sumes. Sí, per 50 milions l'ha venut, Literal. Aleshores, es considera que aquest home, el Jorge Méndez, té tant poder que és més influent que molts directors esportius d'avui en dia. Això és veritat. Sí o no? Sí, clar, i que governs, no ho sé, però que presidents de clubs, sí, segur. Segur, tio, aquest tio, si et vol moure el joc Cancelo al Barça, te'l mou. Te'l mou, perquè si no després et dirà, doncs mira, si potser el joc Cancelo no arriba al Barça, si va al Barça Joao Cancelo, la següent promesa que representi jo, a Brasil o a Portugal, potser tu ets el primer en poder trucar a la porta. Sí, o farem una cosa, no vull que cap jugador meu vingui aquí, ja, I t'ha fotut la vida, és que és així, Exacte. És així.
Però si són taurons dintre el món del futbol, tio, t'has de portar bé. No, i la realitat és que al final tu depens una mica d'ells, perquè, bueno, clubs jo crec que com Aràbia, no? Com l'Al-Hilal, l'Al-Ittihad o l'Al-Sadd, són equips que tenen potser 3 o 4 anys d'història a nivell professional important i que molts d'aquests jugadors estan representats per ells, o sigui, els majors capos del business d'Aràbia són ells, que al final han portat el Joao Cancelo, el Cristiano Ronaldo, el Koulibaly, no? El Sané... Ai, el Sané no, el Sané està a Turquia. Però bueno, vull dir, al final, si tu no et portes ben bé ells, acabaràs amb els jugadors que ja tens, no? A la pròpia Lliga Saudí, en aquest cas, que evidentment no tenen l'excel·lència mundial ni el foc o de nivell que poden tenir aquests. Total. Aleshores m'agrada molt perquè cada agent potent té el seu toc, diríem, d'alguna manera, dins dels seus futbolistes. Vale? Malvado, no? Per què dic això? Per què? Dic perquè el segon exemple que anem a parlar és el gran imperi que va fer Mino Raiola. Mino Raiola, un senyor que s'assemblava al Doraemon, vale? Perquè estava molt gordo i sempre portava ulleres. Molt bon mafiós, el Molt Mino bon Raiola. mafiós, sí. Per qui no ho sàpiga, aquest home és italo-holandès i va morir el 2022. Sí. D'acord? Aquest tio va... per això dic que cadascú té la seva personalitat. Aquest tio va començar amb el que denominem l'agent contra el club. En És a sèrio? dir, sí, ell, si estudiem a totes les personalitats que ha portat, sobretot són jugadors que han acabat fatal al club. Com, Gent per exemple, conflictiva. Gent conflictiva. Paul Pogba, Gianluigi Donnarumma, Mathis de Ligt, Marco Verratti... Zlatan Ibrahimovic. Exacte, o sigui, el Mino Raiola sobretot serà el típic tocapilotes d'un jugador que es vol anar d'un club i es fot en rebel·lia. Aquest és el Mino Raiola. I el trucas, Mino, ¿qué hago? No vayas a entrenar. No Literal, literal. Aleshores, aquest imperi, com va morir el 2022, li va cedir a Rafaela Pimienta. Qui és la Rafaela Pimienta? Rafaela Pimienta és una advocada brasilera que va ser sòcia directa de Raiola durant els seus últims anys. Vale, perquè dic, imagina't que li ha cedit al seu fill o algú que en té idea. Molt bé, el Mino. I està considerada una de les dones més poderoses dintre del món del futbol. Home, evidentment. Sí. Qui hi ha més poderosa que ell ara mateix? Aleshores, com a dades curioses, en el fitxatge de Haaland al City, l'entorn de Raiola es va ingressar una quantitat de... Quan creus? Jo diria de 45 milions d'euros. 40 milions de lliures, hauria ser. Clar, és que a mi em toca molt la moral, em dona molta ràbia, vale? Perquè hi havia molta gent que el dia que Haaland fitxa pel City diu nosaltres fa 6 mesos hem fitxat el Ferran Torres per 55. Som tontos. No som tontos. És que li havies de pagar 60 milions al Dortmund més els 40 milions al Mino Raiola. Exacte. I això són 100 milions d'euros, clar. Total. A més, l'agència de representació del Mino Raiola aposta per una estructura de contracte a llarg termini. Què vol dir això? És a dir, aquests contractes que tenen la marca del Mino són contractes de 8, 7, 6 contractes de llarg termini. Mai et farà un contracte de 2 o 3 anys o d'un any, el Mino. Sempre intenta contractes a llarg termini. Sí, el del Haaland de quants anys és? El Haaland no sé quan el van signar, però una barbaritat. Però una barbaritat, A més, ara ha sortit una nova tendència on els contractes són per 9 i 10 anys. Exacte. Que el Sancet el van renovar, no sé... 2032. 2032. Fa un any o dos. Fa un any o dos. Fa un any o 8 dos. anys va fer I el Cole Palmer em sembla... Bueno, de fet, al Phil Foden li volien fer un contracte de per vida. Exacte. Contracte vitalici. Però de moment ha dit que no, perquè diu, si tinc una injury... Exacte. No vull, bueno. Aleshores, el Mino Raiola, característica, no negocia, imposa condicions perquè té els millors jugadors del mercat. Aleshores, ell no negocia, ell imposa condicions. Encara els té, jo crec que ja no tant. Bueno, sí, té el Haaland. Però sí. Aleshores, ara ens anem al tercer, d'acord? Que jo no el coneixia, m'he estat empapant una miqueta, que és Ali Barat, vale? De l'agència Epic Sports. Vale, Ali Barat és un tio que no és europeu en aquest cas, no parlem d'un tio europeu. Home, no té pinta que sigui europeu. Aquest home és nascut a l'Iran i es va criar a Suècia, d'acord? Vale. Va fundar Epic Sports, té un perfil molt baix, però és extremadament influent en el futbol actual. Sobretot està especialitzat en joves talents africans i operacions amb la Premier League. Està connectat sobretot amb 3 clubs de la Premier, que són el Chelsea, el Brighton i l'Arsenal. Que top, molt bé, clar. Aquí representa avui en dia a l'Ali Barat, representa jugadors com Moisés Caicedo o Nicolas Jackson. Vale. Entre d'altres. Entre altres, però també potser un William Saliba, alguna cosa d'aquestes. Aquest home té una particularitat que és el que ha sigut clau en el mercat inflacionari del Chelsea.
És a dir, és el que ha estat dintre de tots aquests tejemanejes que s'ha portat el Chelsea per inflar jugadors i vendre'ls després. Molts diners ha gastat el Chelsea. Molts diners s'ha canviat el Chelsea, s'ha gastat el Chelsea, però és que també ha venut molt car el Chelsea. Ha venut molt car, també, sí. Aleshores, el que ha estat darrere de tots aquests negocis, per exemple, el Nicolas Jackson ara va ser fitxat pel Bayern de Múnich, El Bayern de Múnich. per una pasta, també. Sí. Aleshores, doncs, és el que està darrere de tot aquest mercat inflacionari del Chelsea. Els seus jugadors passen de costar de 5-10 milions a 80-100 milions en pocs anys, com el Moisés Caicedo del Brighton al Chelsea. Sí. Va arribar al Brighton per una quantitat, em sembla que són 17 o 18, no, inclús menys, 7 o 8 milions de lliures, i es va vendre al Chelsea per 100. Per 100, és que quina bogeria, tio. El mercat estava molt loco, tio. Literal. Ell detecta talent barat, talent econòmic, tant a la Premier com als mercats africans, i fa revendes multimilionàries. Clar, com fèiem nosaltres de petits al Pokémon, que fitxàvem Pokémons al nivell 5 i després els teníem al 80. Literal. Compra-vende, tio. Literal. Ara anem amb un altre, amb el quart, que és Pini Zahavi. Oh, Pini Zahavi, estimo a Pini Zahavi. Considerat el padrí del futbol. Sí, clar. Israelí, i porta actiu des dels anys 80, o sigui, porta dintre d'aquest mundí una barbaritat. Molts anys, és el pare modern, o sigui, realment Literal. diuen que és el Jorge Méndez, però és ell. Aquí em sortia en una notícia que treballa molt en l'ombra. En l'ombra, que ningú el veu, no? En l'ombra, exacte, ningú el clar, veu. tu preguntaria a la gent que ens escolta quina cara té Pini Zahavi, no ho sap ningú. A més, el Pini Zahavi té una relació totalment directa amb presidents dels clubs i amb jeques. Sí, és veritat. I s'estima molt amb tothom. Molt amb tothom. Tothom parla molt bé d'ell. Per exemple, ell ha sigut el que ha portat Pini Zahavi a Neymar a les operacions clau del mercat del futbol. Això a mi no m'agrada gens. I va ser el que va portar Neymar, em sembla que el va portar a l'Al-Ahly el va portar el Pini Zahavi. A l'Al-Hilal. A l'Al-Hilal, això. El va portar el Pini Què he Zahavi. dit? A l'Ahly. A l'Ahly. Bueno, és que ja tots es diuen així. quan estava al Barça el portava el pare, també. Exacte. Però mira, va entrar el Pini Zahavi i va dir, vinga, l'Al-Hilal. Literal, 93 milions d'euros va pagar l'Al-Hilal per estar el Neymar un any. Un any, es va lesionar a la meitat de temporada. Més, va jugar 3 o 4 Va jugar 3 o partits. 4 partits. Cada minut els va costar milions, No, a més, jo crec que ara els representants de futbolistes estan detectant que ja quan són joves es poden, potser si agafen un talent emergent de futbol, se'l poden emportar a Aràbia, cobrar molt bones primes i després que el futbolista torni al futbol europeu. Exacte. Aleshores, això guanya diners amb una explosió molt prematura del futbolista, no? I està agraït el reste de la seva vida. Està agraït el reste de la seva vida i potser després tenen carrera dintre del futbol europeu, perquè, per exemple, la gent de l'Unai Hernández, Vaya mercenari. que potser no sé qui és, la gent de l'Unai Hernández, no? Ivan de la Peña, potser, Perquè No ho sé, ara et mentiria. Però aquest home va portar a l'Unai Hernández a l'Al-Ittihad. A l'Al-Ittihad, sí. Aleshores, clar, amb un contracte multimilionari. Molt heavy. Clar, aquest tio s'ha emportat comissió d'un futbolista totalment emergent que no hagués arribat a tindre grans comissions dintre del futbol europeu i menys dintre del futbol espanyol, i després, bueno, ja ha guanyat la seva pasta, el tio. No? Com el Gabri Veiga, que també surt molt jove i se'n va cap allà a viure com un loco. Literal. Aleshores, parlem també de Fali Ramadani, que és el que porta l'agència Lion Sports. És un agent balcànic que està, sobretot, especialitzat en... Fali Ramadani, aquest tio té... Fali Ramadani té nom de... Té nom d'actor d'Alibaba. Fali Ramadani. Sí. Fali Ramadani. El personatge secundari Fali Ramadani. Exacte, i ell és molt fort a la Lliga i a la Sèrie A, i els futbolistes que porta són Valverde, Hakimi, Luka Jovic i diversos jugadors del Barça i el Madrid que no m'han sortit, només m'han sortit a la notícia. Però també és l'hòstia. Home, bastant guapo també tenir aquest perfil de jugadors. Al final jo també em dono compte, que abans jugadors top mundial potser hi havia, m'ho invento, 100, 150. Però és que ara tots els equips tenen 22 jugadors. Per tant, ha incrementat el número de jugadors bons i que, jo què sé, portar el Joao Cancelo és brutal, però si portes el Valde també és brutal, saps? Exacte, o sigui... Com plantejo jo fer-ho a poc? Doncs arribar allà, fer-te representant d'algun jugadoret emergent que puguis. Juvenil al Barça, cada dissabte allà. Però és que el juvenil igual et plantes que el juvenil del Barça, el representant d'algun ja és l'agència del Jorge Méndez. Ja, segurament. Igual tu et plantes per sí. Sí, pot ser. Clar. Clar, no, Sí. segur. És heavy. Aquesta gent això ja ho està fent. Clar, tio, l'Ilaix Moriba, el seu representant,
la va cagar, La va cagar heavy. però va negociar un molt bon contracte. Sí. I el juvenil, perquè recordem que l'Ilas Moriba em sembla que cobrava no sé quan cobrava, però cobrava potser, no arribava al quilo el que cobrava com a juvenil A l'Ilas Moriba. L'Ilas Moriba guanyava molts diners, jo tampoc et sé dir exactament quan. Però és heavy, però és molt heavy el que guanyava aquest tio. Sí. Molt heavy. Aquest tio, però realment, jo crec que tampoc... o sigui, la gent ho fa molt bé, però sí que és veritat que la carrera històrica que té no acaba de ser doncs, la millor del món perquè, desgraciadament, ho gestiona malament. Literal. No, ja et dic, o sigui, el món del futbol és que el Constant no ens vol dir quin minut és. Constant, quin minut és? A veure què ens està dient. Vale, perfecte. Que ens queden 5 minutets, Que clar. ens queden 5 minutets. Jo estava pensant, és que portem molta estona parlant. Portem molta estona I parlant. m'estic atrapant perquè potser s'ha passat el programa i, bueno, el Constant s'ha desmaiat. No, està viu. És broma, és broma. Està viu. Aleshores, jo t'he portat, si vols, tio, si et ve de gust, fer una mica d'un quiz. Un quiz, me'l portes tu aquest cop? Vale. Aleshores, són curiositats, d'acord? Sobre tots aquests agents que hem parlat. Què et sembla? Vale, a veure si Són estic preguntes A, B i C, senzilles per tu, d'acord? Vale, som-hi. Vinga, quin agent va arribar a cobrar més que alguns futbolistes del seu mateix equip en un sol any? Que el seu mateix equip en un sol any, Vale. Si no em dius la Ah, vez. cony, és veritat, sí. Jorge Ja Méndez. em puc quedar aquí pensant, bueno. Jorge Méndez, Vale. Mino Raiola o Pini Zahavi. Vale, jo et diria Pini Zahavi el primer, però Jorge Méndez sí que guanya més. Diré Jorge Méndez. Tu creus? Sí, full. I el d'esto és Mino Raiola. I no, Rayola, sóc un primo, tio. Home, a Mino Raiola s'han portat, es van portar més que diversos jugadors. Burxada, tio, ja és molt Raiola bona. va arribar a cobrar més de 50 milions d'euros anuals en comissions entre els anys 2019 i 2020. Bueno, Flipes. Furra, tio, el 22 mort. Veus? És que Exacte. al final s'ho va gastar Aleshores, com t'he dit, aquests tios van portar 40 milions de lliures en el retorn de Pogba al United. Pregunta 2. Vinga, anem amb ritme. Quina gent va començar la seva carrera com a propietari d'una pizzeria abans d'entrar al món del futbol? A. Mino Raiola. B. Jonathan Barnett, que no hem parlat. O Kia Joorabchian. Fuà, és que crec que el Mino Rayola perquè és italo-holandès, però no tinc ni idea, Ja, podries tirar-la bé. I és Mino Raiola, exacte. Vamos. Va estar ajudant al seu negoci familiar amb una pizzeria mentre feia de traductor per futbolistes estrangers. Això és quan va començar el món del futbol. Quin geni, el Mino Rayola. Ell parlava 7 idiomes, cosa que el va portar a negociar fitxatges abans de ser agent oficial. Vinga, anem a per la pregunta 3. Quin d'aquests agents va representar alhora el jugador i el club en un mateix fitxatge? És a dir, representes el club i el jugador. Fet que va generar una gran polèmica mundial. Crec que sé qui és, A. Jorge Méndez, B. Mino Raiola o C. Pini Zahavi. Fuà, t'anava a dir Deco. Pini Zahavi? Pini Zahavi, exacte. Pini Zahavi ha estat acusat, per si no sapigueu, de moltes vegades de conflicte d'interessos, sobretot amb el Chelsea. Sí, aquí En alguns traspassos amb el Chelsea ha estat acusat de tindre conflicte d'interessos entre jugadors del Chelsea i el propi club. Molt fort. Cosa que està totalment en contra amb la regulació que ha establert la FIFA. Però bueno, a tothom li dona igual. Clar, perquè com ja ha fet quartos, aquest tio ja es pot jubilar tranquil. Som-hi. Quin agent és conegut per no portar futbolistes, sinó només entrenadors i directius? Jonathan Barnett, Volker Struth o Jorge Méndez? Jonathan Barnett, que no n'hem parlat d'ell. Volker Struth, que tampoc hem parlat. Struth és un dels agents més influents d'Alemanya. Porta entrenadors com Nagelsmann, Flick o Ralf Rangnick. El seu poder no està als jugadors, sinó als entrenadors. Vinga, anem... Tots els Volker que conec són bones persones, tio. Feu-vos amic d'un Volker. No, mira, té a tots els entrenadors alemanys, tio. Clar, perquè és una altra estratègia de negoci. En lloc d'anar pels futbolistes, va pels entrenadors, que tenen una carrera més llarga, no? I també cobren molta pasta. Exacte. No? És bona. Sí. Menys estrès. Aleshores, quin agent va tenir una relació tan estreta amb un club que se'l considerava l'agent no oficial de l'entitat? A. Jorge Méndez amb el Benfica. Vale. B. Pini Zahavi amb el Chelsea. O C. Mino Raiola amb el Borussia Dortmund. Jorge Méndez amb el Wolverhampton no hi és, doncs Mino Raiola amb el Dortmund, potser. No, Pini Zahavi amb el Chelsea. M'has dit abans. Pini Zahavi amb el Chelsea durant l'etapa
Durant Abramovich, d'acord, Xavi va tenir accés privilegiat al Chelsea. Aquest tio era... Aleshores dominava els entremesos del Chelsea, tots els fitxatges que té el Chelsea passaven pel seu cercle i, com t'he dit abans, els metjans anglesos, el The Sun i tots aquests, el denominaven agent a l'ombra el qualificaven d'agent a l'ombra del club. A l'ombra del club, Pini Zahavi. Exacte, Pini Zahavi, un gran mafiós. A més, jueu. Quin agent va negociar contractes mentre el jugador estava a l'hospital? A. Jorge Méndez, B. Mino Raiola o C. Giuliano Bertolucci. Giuliano Bertolucci. Giuliano Bertolucci perquè te la tires del free, no? Sí, exacte. Molt bé, Àlex, la que sí, joder. Doncs no, Mino Raiola. Mino Raiola, no la sabíem aquesta. Exacte. Raiola, tio, si te'n recordaràs que Raiola va estar a l'hospital a la seva última etapa. Me'n recordo que... Allà va ser on va negociar grans contractes i grans fitxatges. I el tio tope de loco sense parar de treballar, Totalment. És admirable, tens tota la raó. Anem per la pregunta 8, que és quin agent va ser investigat per tenir influència directa en fitxatges de seleccions nacionals? Vale. Pini Zahavi, Jorge Méndez o Kia Jorabchan. És que no hem parlat de Kia Jorabchan, amb la qual cosa potser l'has de tatxar. Pues jo diria que quina era la primera? Jonathan Mendes. Era Méndez, Jorge Mendes. Tinc el cap avui. Méndez, Pina Zahavi o la Méndez. Kia Jorabchan, que aquesta descartar-la perquè no sé quina és. No sé quina és, No i sé qui és Mendes. És Méndez, exacte. Méndez ha estat acusat d'influir indirectament en convocatòries de Portugal, tries d'entrenadors per la selecció i dinàmiques de la pròpia selecció És una portuguesa. bogeria, si aquest tio mana més que el govern. És un bon mafiós vestit de gent FIFA. I fem l'última ja, no? Em I sembla? fem l'última, vinga, a veure quina és la primera, la millor, la 9 o la 10. Bueno, doncs em diuen que em pots fer les dues i tot. Quin d'aquests agents controlava tants jugadors que la FIFA va estudiar limitar el nombre de clients per agent? A. Jorge Méndez, Vale. B. Mino Raiola o C. Ambdós. Aquest quiz és una revolució, o sigui... Està guapo aquest quiz, En contra de Jorge Mendes. Jo crec que és Jorge Mendes un altre cop. No, guapo. són els dos. Els dos, Mendes són els dos. Mendes i Raiola, no dones una avui, Àlex. No. Acumulaven desenes de jugadors d'èlit. La FIFA va començar a estudiar el nombre de futbolistes que podia portar una agència per controlar el seu límit, perquè s'estaven fent amb el monopoli de mercat. Sí. Heavy. Realment tenien muntat un bon monopoli entre els dos, Bueno, i el Pini Zahavi, en veritat, un oligopoli. I vinga, anem a per l'última. Xan. Quina gent va dir literalment? Els clubs no compren jugadors, compren actius financers. A. Jonathan Barnett, B. Mino Raiola o C. Jorge Méndez. Me'n vaig de l'última amb el Mino, descansi en pau. Correcte. Aquesta frase resumeix la seva vida i la seva visió sobre el futbol. El jugador és una inversió, no només un esportista. Amb aquesta frase va acabar i va dirigir tota la seva carrera. Bona reflexió i Mino Raiola, la veritat, si ens M'ha estàs agradat el veient. cuid, no? M'ha encantat, Ha estat guapo, ha estat guapo. M'ha encantat, molt bé, la veritat és que sí. Canilla. I a més sí que és veritat que és un quiz que aprens coses, no? Sí, està guapo. És Que tio, consolides tot el que has parlat durant aquests 55 minuts. Aquest cuida està guapo perquè al final et fa veure una mica tota la màfia que ha amagat darrere del món del futbol, no? Exacte. Bueno, doncs jo només et volia dir que m'ha encantat molt parlar de gent de futbolistes amb tu, que ens veiem al programa 83, que la setmana que ve no hi haurà programa, però sí que tindrem una cosa nova al 83 molt xula, aquí dues, i que estem molt preocupats perquè jo he hagut un moment del programa que ho podeu veure, que estava mirant el Constant i no responia, tio. Pensava que li havia donat un Harry. Mireu, família, jo us vaig a dir una cosa. Jo tinc la sort de currar amb el Constant i l'Àlex, que són el motor d'aquest programa, i que tots els programes tenen pujades i baixades, però nosaltres seguim cap a dalt, seguim treballant i som els millors, joder, anem a aparèixer per allò, tio, volem que ens escolteu i us esperem a la pròxima. I l'esperem a la pròxima, i si ens posen l'ending, doncs ja ho tindríem, això. Vinga, doncs, Constant, pinxa l'ending que ens anem. Moltes gràcies, família, Moltes per gràcies, com escoltar-nos, sempre. per estar aquí amb les nostres coses, i res, us estimem. I programa 82, la veritat, no podíem faltar el Conrad i jo i el Constant, i com sempre, visca la Minyamar, visca el Barça, ens veiem al 83. Vinga, família. I a dormir. Som-hi, Barça! Barça! En sabeu?